sabeu que avui s'està en contra i per una dignitat en la llei d'immigració i estrangeria. Baba, en nom del Fòrum Alternatiu de la Immigració, Mesa d'Entitats d'Immigració i de la REDI. Baba. I també està en nom de Pobresa Zero, la presidenta coordinadora valenciana d'ONGDs, Cristina Ramón. Anem a sentir el manifest. Primero, gracias, gracias y gracias a todas y a todos, de verdad. Como sabéis, la actual crisis afecta principalmente a las personas más empobrecidas. Si medimos la crisis únicamente por sus aspectos financieros, olvidamos de nuevo a cientos de millones de personas vulnerables ecológica, social y económicamente. Los efectos de la crisis en los países del sur, que son los menos responsables de ella, ya muestran sus consecuencias más dramáticas en sus poblaciones y especialmente en las mujeres y en las niñas. Las personas del sur siempre pagan la factura de las irresponsabilidades del norte, teniendo que asumir nuevos ajustes en el empleo, en el consumo interno y en las reducciones del gasto social público. En l'any 2007, abans de l'esclat de la crisi, es podien mostrar alguns avanços en els objectius de desenvolupament del mil·lenni. El món estava en canvi i en camí almenys d'arribar al primer d'aquests. Reduir a la meitat el nombre de persones que viuen en pobresa extrema. Ara, fins i tot aquests lleus progressos estan en perill. En l'any 2009 s'estima que estaran vivint en la pobresa extrema per primera vegada la xifra de 1.400 milions de persones. L'ajuda dels països donants no ha arribat als nivells compromesos i davant la crisi econòmica aquests corren seriosos riscos de ser revisats a la baixa. Bona nit a tots. Antes del desplome del sistema financiero y de sus consecuencias para la economía real, se podían defender leves progresos en los objetivos del desarrollo del milenio. Solo en este año tenemos 90 millones más de personas en situación de pobreza extrema, acercándonos a los 1.400 millones. Debido a la crisis alimentaria, hemos superado por primera vez los 1.000 millones de personas afectadas por el hambre. Y los países ricos, que se comprometieron a aportar 50.000 millones adicionales anuales en 2004, tan solo han destinado 20.000 millones, lejos del 0,7% comprometido. Los países ricos destinan el 0,30% de su renta a la lucha contra la pobreza. El conjunt de països més poderosos s'obstina a seguir avant amb el model liberalitzador, exportador de consum i malbaratament, principal causant de la crisi, i s'obstina a socialitzar les pèrdues, acudint amb l'erari públic al rescat de les corporacions financeres, obviant els problemes causats per sectors especulatius i financers i per l'absència de regulació fiscal amb què operen, legitimant les seues pràctiques irresponsables i confonent la recuperació del sistema financer amb el salvament de la banda privada. L'any passat van destinar a rescatar bancs 18 bilions d'USD, 150 vegades el que van posar per lluitar contra la pobresa en aquell mateix any, i 20 vegades més que tot el destinat a la lluita contra la pobresa en els últims 50 anys, 1 bilió d'USD. Els recursos públics per a resoldre la crisi han de ser destinats de manera prioritària a polítiques de lluita contra la pobresa i de sostenibilitat ambiental. Por todo ello, las organizaciones, los ciudadanos y las ciudadanas